Hola, molt bona tarda i benvinguts a aquest nou webinar de Caixa d'Enginyers. Com els hem anunciat, avui tenim una sessió especialment transcendent pels moments en els que estem visquent, que és tot aquest conflicte que, malauradament, tenim una guerra a 2.000 quilòmetres d'aquí, que és la invasió aquesta de Rússia a Ucrània. I que, d'alguna manera, sí que és evident que després de 27 dies, si no recordo malament, que es va iniciar aquesta invasió, és evident que ja es generen uns efectes en el món, a l'economia, a la societat i també a la política, com no pot ser d'una altra manera. Per parlar d'aquesta qüestió i sobretot del marc geopolític d'aquest tema, tenim el plaer de comptar avui amb el CIDOB i amb el seu director general, en Pol Morillas. La veritat és que estem molt agraïts des de Caixa Enginyers de poder compartir aquesta sessió amb en Pol Morillas perquè ens puguin donar llum sobre aquesta situació, de quines són, si això implica aquest conflicte, un canvi en les hegemonies, si estem aquí plantejant quins són els impactes que aquestes sancions que Europa ha imposat poden tenir més viabilitat o menys, o més efectes, el paper d'Europa en aquest sentit, si això canviarà d'alguna manera la configuració de la pròpia Europa, i també potser parlar de quins escenaris de futur podem pensar a partir d'aquest conflicte, tan greu conflicte que estem visquent en aquests darrers dies. Pol Morillas és politòleg, és doctor en ciència política, en polítiques públiques i també relacions internacionals per la UAB, i també compta amb un màster de relacions internacionals per la London School of Economics. Ell és el director del Barcelona Centre for International Affairs, el CIDOB, un centre que aquí a Barcelona tenim, que crec que és un luxe, tenir una institució d'aquest estil amb la qualitat de l'anàlisi que el CIDOB realitza i que, com no pot ser d'una altra manera, els vull agrair d'una forma molt especial aquesta col·laboració que estem tenint avui amb nosaltres i oferir als socis de Caixa Enginyers informació sobre aquesta situació i, per tant, poder parlar de les claus geopolítiques del conflicte a Ucraïna. Jo, sense més, li passo la paraula a en Pol. La seva intervenció durarà entre uns 35 i 40 minuts i després s'obrirà un torn de preguntes que a través del xat vostès poden fer i que els hi traslladarem al Pol. Per tant, Pol, gràcies i tot per tu. Molt bé, doncs Joan, moltíssimes gràcies també i moltes gràcies a Caixa d'Enginyers, a tots i totes aquelles que ens esteu seguint en directe amb aquesta sessió d'anàlisi sobre la guerra d'Ucraïna i efectivament les conseqüències que se'n deriven tant en el pla europeu com en el pla internacional. He pensat estructurar aquesta primera intervenció en 4 punts principals i després respondre a totes aquelles preguntes que considereu oportunes traslladar-me i potser entrar en detall en algunes de les qüestions. El primer punt que voldria tractar són les lliçons que n'extraiem d'aquests 3 setmanes llargues de conflicte, 3 setmanes llargues de guerra que ja s'apropen al mes i que no sembla que hagin d'acabar ràpidament, sinó que més aviat estem davant d'un escenari de guerra perllongada, el que em portarà al segon punt, és a dir, després d'aquestes lliçons extretes, quins escenaris de futur immediat podem tenir en compte i quin crec que seria el més plausible, sense voler necessàriament endevinar el que ha de passar, però sí posar alguns punts sobre la taula sobre els escenaris i les seves conseqüències. En tercer lloc, fer uns apunts sobre el que significa per a Europa, per la Unió Europea i pel seu model d'integració i per l'anomenada Europa geopolítica, l'Europa que s'adapti en aquest món creixentment confrontacional i definit per les dinàmiques del poder internacional, i finalment portar-ho més en l'ordre global, en les conseqüències per les hegemonies que en Joan feia referència ara, a les relacions entre les grans potències. Però bé, si em permeteu començar per l'aspecte relatiu a les lliçons apreses d'aquest mes de conflicte, d'aquest mes de guerra en el que ens endinsem, una guerra que molts de nosaltres, i m'incloc, també crèiem que no arribaria als nivells de violència, als nivells de destrucció i, evidentment, de les conseqüències humanitàries i per la seguretat humana
dels ucraïnesos i les ucraïneses en primera instància. No creiem que arribaríem a aquest nivell, però que efectivament els fets ens han portat la contrària i en podem extreure unes quantes lliçons. La primera és que l'ús de la força, diguem, l'amenaça de l'ús de la força i recórrer a conflictes que crèiem oblidats en territori europeu i que, per tant, pensàvem que eren elements conjunturals o molt més limitats en el seu abast, això s'ha mostrat fals. És a dir, l'ús de la força, l'amenaça de l'ús de la força i els conflictes convencionals tornen a estar o prenen una posició preponderant pel que fa a la seguretat europea, a la seguretat dels ciutadans europeus i, per tant, les qüestions de defensa, les qüestions militars, les qüestions de la política exterior, però també de la política de seguretat, tornen a estar o són al centre de moltes de les consideracions de la política europea. I això ja de per si és un canvi en la nostra mentalitat en com pensàvem que s'estructuraven les relacions internacionals, si més no, al nostre continent. Havíem construït un ordre europeu basat en la cessió de la sobirania i en la renúncia a l'ús de la força i en gairebé la renúncia en el paper dels territoris, els estats i els elements més clàssics de la sobirania per pensar en clau més difusa de les relacions internacionals cooperatives, col·laboratives. Doncs bé, tornem a tenir un escenari que és molt diferent també de l'escenari de 2014 i de Crimea, perquè està molt més expandit pel que fa a les motivacions d'aquest conflicte. També una guerra que continua sent preeminentment asimètrica, una guerra que confronta un exèrcit amb alt potencial destructiu i un ús de la força amb alt potencial destructiu a Ucraïna, però que s'ha demostrat també que davant d'una intervenció com aquesta, la força de la defensa també ha passat a ser especialment rellevant i especialment determinant per l'evolució de la guerra. És a dir, es diu moltes vegades que les guerres, les incursions com és aquesta pel domini d'un estat, d'un territori estranger, o es fan d'una manera molt ràpida i amb un ús brutal i aplastant de la força, o s'enfronten a la realitat que és que les poblacions i els governs que reben aquestes agressions són molt més capaces de mobilitzar la força de defensa i de mobilitzar o de contrarrestar aquesta asimetria que feia referència de manera molt clara, i és el que estem veient a dia d'avui a Ucraïna, on la primera voluntat del Kremlin, de Putin, era una intervenció ràpida que pogués prendre el control de les institucions i de l'exèrcit ucraïnès de manera ràpida i en pocs dies, i això s'ha confrontat amb una defensa clara d'aquestes institucions, una defensa del territori, una defensa de la ciutadania per part de tota una sèrie de recursos a la força que han també exercit els ucraïnesos per si mateixos. Per tant, hem entrat en un conflicte molt més convencional d'ús de la força de l'agressor, però també de l'ús de la força per part d'aquells que es defensen. I ho hem fet també en bona mesura perquè hi ha hagut una provisió cada cop més important dels mecanismes per a aquesta defensa. És a dir, la Unió Europea, els aliats occidentals han dut a terme una política basada en les sancions, en parlarem posteriorment, però sobretot també en la provisió de material no només defensiu, material bèl·lic no només defensiu, sinó també material ofensiu en l'exèrcit ucraïnès. Per tant, hem transformat un conflicte en un conflicte clàssic, hem transformat allò que crèiem que serien les guerres del futur en una guerra del passat i hem transformat les vulneracions de la seguretat internacional en un ús de la força i en un ús de la defensa i dels elements militars més clàssics. En segon lloc, una lliçó apresa sobre les motivacions de la guerra.
i que es remunta en aquell article que Vladimir Putin va escriure el juliol del 2021, en el que presentava els grans elements consubstancials de la seva política exterior. Una política exterior del Kremlin basada en un projecte nacionalista, en un projecte expansionista, en un projecte revisionista i que feia reviure l'anhel de la constitució d'aquesta, o de tornar a fer viure aquesta gran Rússia entesa amb unes premisses basades sobretot en la fortalesa del nacionalisme rus, i que això passava necessàriament per negar l'existència de certs estats que han estat creats de manera recent després de la caiguda de la Unió Soviètica i en els quals Ucraïna és un clar exemple. Estats que, segons el Kremlin, no existeixen, són creacions artificials i que la voluntat del Kremlin és efectivament tornar a fer reviure aquest somni de la gran Rússia unida, que diferents moments de la història han negat el seu dret a l'existència. Per tant, en certa mesura, tot i que amb aquesta guerra de la manera més descarnada possible, també reviu unes tendències internacionals molt basades en el reforç d'aquestes lògiques de les esferes d'influència, de la importància dels que van ser antics imperis, antigues construccions contràries a l'ordre de post-Segona Guerra Mundial, que es basa precisament en l'ordre de l'establiment de nous estats sobirans, amb integritat territorial i amb dret a la no ingerència. És a dir, aquestes premisses que han fonamentat l'ordre internacional, repeteixo, no ingerència, sobirania nacional i dret a la defensa d'aquests nous estats, han estat clarament posats en qüestió per aquesta retòrica més bel·licista, més expansionista, més revisionista de la història, més nacionalista, que a dia d'avui personifica la política del Kremlin i en particular la política de Putin. La qual cosa no vol dir que sigui una intervenció irracional o aixelebrada. No estem pensant, jo crec que hem de fugir d'aquest tipus de marcs mentals en els quals la política, la decisió de Putin es deuen senzillament a que ha embogit o que ja no és un actor racional. No, Putin fa molt temps que ve presentant aquest projecte propi de definició de Rússia i de projecte propi de definició de la seva esfera d'influència directa i, per tant, ha anat construint un discurs que es basa en la construcció d'aquesta esfera d'influència directa, en què Ucraïna no hi té entrada, en què Geòrgia probablement tampoc hi té entrada, en què Moldova tampoc hi té entrada. I, per tant, es basa en aquest expansionisme que alhora ha aprofitat un moment d'especial conjuntura favorable per dur a terme la invasió. Quin és aquest moment especialment favorable? Doncs un moment en què la dependència d'Occident dels recursos energètics i de bona part de l'economia russa és molt alta, un moment en què es preveu que la desunió es preveia que la desunió dels europeus seria molt alta deguda a aquesta difícil relació amb Rússia, un moment en què els Estats Units deia, i des de feia cert temps, que la seva mirada no estava posada en el continent europeu, sinó que estava posada cap a l'Àsia i que, per tant, el seu focus d'interès geopolític ja defugia d'aquests vells escenaris de la política internacional i s'encaminava cap a aquest nou segle asiàtic i, per tant, un moment en què Putin creia que era un moment oportú per portar a terme el seu projecte. Per tant, no és una qüestió d'irracionalitat, sinó és una qüestió de lectura molt particular, molt motivada per aquests elements que he posat a sobre la taula, però també molt oportuna en un moment determinat. I després, finalment, una lliçó apresa, que també és important, jo crec, posar sobre la taula, per acabar amb aquest primer bloc, que és que estem davant d'un conflicte eminentment
polític i eminentment econòmic, o, si voleu, eminentment geopolític i eminentment geoeconòmic. No estem necessàriament, com s'ha volgut transmetre també des del Kremlin, davant d'un conflicte d'arrels etnolingüístiques. No és un conflicte en què la minoria russòfona o russa a Ucraïna es vegi en perill, sinó que precisament és un país on conviuen perfectament les dues realitats lingüístiques i les dues, la ucraïnesa i la russa, i per tant no és un conflicte que begui d'aquesta divisió etnolingüística dintre del país, i encara menys un conflicte que begui de la necessitat de, com diu Putin, desnazificar el país o inclús fer fora a líders, diguem, decadents, i cito paraules textuals, homosexuals i depravats que estan dominant la política ucraïnesa. Això és un marc discursiu que remet a aquesta desnazificació, inclús drogodependents també se'n diu, no? Remet a un marc creat per un propòsit eminentment polític i geopolític, que és aquesta constitució de l'esfera d'influència russa i el dret a la invasió territorial d'Ucraïna seguint aquesta lògica del Kremlin. És a dir, per tant, és un conflicte, una guerra que respon a aquestes components polítiques i geopolítiques, i deia també a unes components econòmiques i geoeconòmiques, no només pel que té a veure amb aquesta relació de dependència d'Europa respecte al gas rus i el mal que això pot provocar en l'economia europea, sinó també, recordem-ho, un conflicte que veu en el seu moment actual de la voluntat d'Ucraïna d'apropar-se a la Unió Europea mitjançant la signatura d'un acord d'associació que entén en aquell moment Ucraïna, i d'aquí l'anomenat Euromaidan, les protestes del 2014-2015, que veuen de la negativa en el seu moment de Yanukovych, el dirigent d'Ucraïna de llavors, prorus, de signar aquest acord d'associació amb la Unió Europea. Per tant, és un conflicte, insisteixo, polític i geopolític, però també geoeconòmic. En altres paraules, què considerava en aquell moment, en el 2014-2015, i en bona mesura fins avui, Ucraïna, que havia de ser el seu projecte de futur? Era un projecte que es basava en reforçar els lligams econòmics amb la Unió Europea i amb Occident en general, o era un projecte que tornava a mirar a Rússia com a element de vincle primordial o primogeni? I en aquell moment, en 2014, les protestes de l'Euromaidan i la negativa de Yanukovych a firmar aquest acord d'associació és perquè, en bona mesura, els ciutadans d'Ucraïna van fer aquest gir cap a l'escenari europeu. I, per tant, això està en l'origen del conflicte, molt més que les narratives actuals que posa el Kremlin damunt de la taula per justificar la seva agressió armada a Ucraïna, que serveixen aquestes narratives, la desnazificació, la lluita contra aquests elements pervertits del govern ucraïnès, serveixen de pretext pel que és eminentment una invasió clàssica i un recurs a la força clàssic cap a un estat com és Ucraïna. I això jo crec que són lliçons que hem de tenir en compte molt també pel que ve ara, que és quins escenaris tenim, i és el segon element que volia posar a sobre de la taula. Quins escenaris ens planteja la incursió, quins escenaris ens planteja la guerra i, per tant, què podem preveure cap a on evolucionarà aquesta guerra. Jo crec que hi ha 3 escenaris principals que hem de tenir, uns més probables que d'altres, sobretot el primer, el més probable de tots, al meu entendre, però que també no podem deixar de veure els altres dos. El primer escenari que jo crec que ens encaminem de manera gairebé irremeiable és un escenari de guerra i de conflicte llarg i conflicte larvant i exacerbat en el si d'Ucraïna. Un conflicte que necessàriament passarà en primera instància
per un augment, malauradament, i hem de ser molt conscients d'això, de la catàstrofe humanitària a Ucraïna, de les baixes civils, de l'èxode creixent de refugiats i, per tant, un conflicte que tindrà en consideracions de seguretat humana, d'inseguretat humana i de les seves conseqüències per la població, unes conseqüències molt severes. I per què és això? Precisament perquè la conseqüència és la conseqüència natural d'allò que el Kremlin no ha aconseguit en primera instància, és a dir, una victòria ràpida i una presa de control de les institucions i l'exèrcit ucraïnès en pocs dies. Precisament perquè aquest objectiu no s'ha aconseguit, el que podem preveure és una intensificació dels atacs, una intensificació de l'ús d'armament pesat i a l'ús d'armament altament destructiu sobre infraestructura civil i sobre població civil directament. I això ens apropa a escenaris de guerra llarga, com deia, però també guerra creixentment cruent que Rússia, per altra banda, ja ha posat a prova en escenaris bèl·lics anteriors, com per exemple a Síria. Amb una voluntat, probablement, de que ja que no s'ha aconseguit aquesta presa de control del país i de les seves institucions i l'enderrocament, evidentment, del govern de Zelensky, una tàctica que vagi bastant encaminada a l'asfíxia del país, a l'esgotament de la seva població, a posar-la contra les cordes davant d'una inseguretat sistèmica i també a l'esgotament dels aliats que han estat creixentment involucrats en aquesta guerra mitjançant la provisió d'armament i tot el que se'n derivi en quant a inestabilitat per a Europa d'aquesta guerra llarga, en flux de refugiats, en inestabilitat causada per les sancions imposades, inestabilitat a les fronteres d'Europa, etc. Per tant, jo crec que l'escenari disruptiu preferit pel Kremlin, que és una Europa preocupada i ocupada de l'escenari ucraïnès, és un escenari que no hem de menystenir ni molt menys, sinó que molt probablement respon a aquesta lògica de desgast continu, que també és un objectiu de Rússia respecte a la Unió Europea. I això, evidentment, el que més ens ha de preocupar són les conseqüències humanes d'això, les conseqüències humanitàries d'aquesta guerra llarga que, malauradament, sembla que, ja que no s'ha aconseguit, insisteixo, a l'objectiu primer de manera curta, és un escenari que se'ns planteja com a molt probable. El segon escenari, que jo crec que és un escenari pel qual no s'ha de deixar de treballar i s'han de mantenir els canals oberts, és l'escenari de la negociació, l'escenari d'un cert acord, de cessament de les hostilitats, d'alto el foc i, en la millor de les instàncies, d'un acord per la pacificació i per la pau en el país. Per arribar a aquest escenari seria oportú, o com a mínim les diferents parts haurien d'entendre que el seu posicionament en el conflicte a dia d'avui ha arribat a un carreró sense sortida. O bé perquè Rússia pensés que l'ús de la força ha arribat a un límit, i que, per tant, les seves forces armades tenen una capacitat d'incidència sobre Ucraïna ja marmada o ja insuficient pel seu propòsit inicial, o bé perquè la part ucraïnesa, davant de la intensificació dels atacs que deia en primera instància, decideixi que és millor aturar aquesta massacre en benefici de la seva pròpia població i això la forci a sentar-se a la taula i negociar amb Rússia. Ara mateix no estem en cap d'aquests dos escenaris. Estem en un escenari en el que Rússia creu que pot continuar marmant el poder de resistència d'Ucraïna, creu que pot continuar prenent ciutats importants del país i creu que pot establir un corredor entre Mariúpol, Odessa i la zona més d'interès per a Rússia que li permeti un millor posicionament de cara al futur. Per tant, Rússia encara no està en disposició de fer un fre a la seva ofensiva i Zelensky i Ucraïna i el seu exèrcit encara no estan en disposició de pensar que la guerra està perduda. Per tant, com que no estem en un escenari en què cap dels actors en conflicte ara mateix
consideri que de la negociació se n'extrauran millors rèdits que de la lluita, malauradament això reforça un altre cop el primer escenari a què feia referència. Però és un segon escenari, aquest de les negociacions, que no podem perdre de vista, perquè en algun moment arribarà el que s'haurà de fomentar una espècie d'acord. I aquí hi ha molts dubtes. Quin serà l'acord? Vol dir quines seran les garanties suficients que faran pensar a Putin que pot sortir certament victoriós de la seva guerra i que, per tant, ha d'aconseguir algun tipus de garanties que pugui vendre a la seva població, que també és creixentment conscient dels efectes de la guerra i de les seves sancions. Per altra banda, on quedarà la relació d'Ucraïna amb tercers, com per exemple amb l'OTAN o com per exemple amb la Unió Europea, on estarà escrit que Ucraïna no podrà mai formar part de l'OTAN o que, per exemple, no podrà estrènyer els seus vincles amb la Unió Europea, un altre element que no tenim claredat. Quines seran les fronteres de la nova Ucraïna? És a dir, incorporaran o renunciaran definitivament a Crimea i renunciaran definitivament al Donbass o com a mínim a les autoproclamades repúbliques de Donetsk i Luhansk. Tot això són qüestions que s'han d'abordar en una taula de negociació que, insisteixo, encara està massa immadura perquè doni alguns fruits o, si més no, perquè posi fi a aquestes hostilitats. Tercer escenari, que jo crec que encara és menys probable, diguem, en aquesta tríada d'escenaris, és l'escenari de la rendició, per una banda, o l'escenari de la rendició d'Ucraïna, que, com deia, no està sobre la taula, o l'escenari a llarg plaç de suficient efecte de l'aïllament de Rússia i de les sancions imposades a Rússia com per provocar un canvi en l'actitud del Kremlin i un canvi en l'actitud de Putin. Ara mateix no estem en aquest escenari i inclús Putin considera que ha de guanyar molt més abans de fer-se enrere, perquè precisament ha estat venent a la seva audiència interna que el que estava fent, com deia, és un exercici de desnazificació del govern d'Ucraïna i, per tant, si permet al govern d'Ucraïna continuar a l'oficina, diguem, aquest exercici de desnazificació no haurà estat realitzat. Per tant, els costos en quant a discurs de la no consecució de la victòria són molt alts per Putin ara mateix. No obstant, també pensar que l'escenari del canvi de règim a Rússia és l'escenari, diguem, desitjat, també té els seus perills, perquè no sabem qui podria substituir a Putin i no sabem, inclús, si això podria revertir en un enduriment encara més de l'ofensiva cap a Ucraïna. Per tant, aquest escenari de canvi de règim, aquest escenari d'efecte de les sancions a llarg termini, és un escenari que ara mateix encara sembla més llunyà. Probablement és el més desitjat, en el sentit que amb Putin poca tornada a l'ordre anterior podem albirar, però en tot cas és un escenari efectivament bastant complicat. Tercer punt que voldria posar sobre la taula és la qüestió europea i com ens afecta a nosaltres la guerra a Ucraïna, més enllà del que evidentment estem veient aquests dies, que és el flux de refugiats i el flux creixent de les conseqüències humanitàries de la crisi. Aquest és el primer, evidentment, però també estem en un moment en el que es contraposen dos dinàmiques fonamentals pel que fa a la resposta europea a la crisi. Per una banda, la dinàmica de la Unió, la dinàmica de l'acció concertada i certament revolucionària, si m'ho permeteu dir d'aquesta manera, de la quantitat de línies vermelles que s'han creuat en el pensament de la integració europea. És a dir, des de la pandèmia fins a Ucraïna hem fet passos endavant molt importants pel que fa a l'endeutament conjunt, amb el Next Generation EU, pel que fa a la discussió sobre un nou mecanisme d'endeutament conjunt per fer front a les conseqüències econòmiques i energètiques de la guerra d'Ucraïna, un pas endavant clarament en la unitat en les sancions, que no tenen precedents pel que fa a les sancions interposades a tercers estats davant de situacions com aquesta, per una concertació de la visió europea
molt alta pel que fa a l'enviament d'armament ofensiu a Ucraïna, però també l'ús de recursos comuns pel finançament d'aquest enviament armamentístic, també l'ús del European Peace Facility com a mecanisme comú per l'enviament d'aquestes armes ofensives. Per tant, tot això són tabús que s'han trencat en els últims 2 anys, diguem, des de la pandèmia fins a la guerra d'Ucraïna, en un temps rècord. I, per tant, aquesta és una dinàmica que s'ha de valorar i s'ha de posar sobre la taula en quant a la resposta europea. I evidentment, s'ha de valorar i s'ha de posar en valor perquè ens pensàvem que Europa no era capaç de cap d'aquestes coses, ni d'endeutar-se conjuntament, ni de donar la importància que tenen les qüestions de seguretat i defensa, ni que Alemanya es comprometés al 2% de la despesa en defensa davant que li reclamaven els aliats de l'OTAN des de feia temps. És a dir, hi ha tota una sèrie de tabús que s'han trencat i que parlen, per una banda, d'aquesta resposta positiva d'Europa. Però, per l'altra banda, hem de ser molt conscients que en aquest escenari més probable de guerra sostinguda i allargada en el temps, els efectes econòmics de les sancions a Rússia, els efectes de la dependència energètica d'Europa respecte al gas rus aniran creixent en intensitat també per als europeus. És a dir, evidentment hi haurà un moment en el què les divisions europees tornaran a aflorar. Tornaran a aflorar sobretot entre aquells països que són més dependents del gas rus o de les relacions econòmiques amb Rússia i que tornaran a posar sobre la taula que aquestes sancions no es poden mantenir per sempre sense que això signifiqui un perill per nosaltres mateixos com a europeus i, per tant, començaran a haver-hi les divisions internes una altra vegada. Començaran a haver-hi també divisions que tenen a veure amb el posicionament tradicional respecte a la relació amb Rússia. França tradicionalment procliu al diàleg amb Rússia, Alemanya també per motius econòmics i energètics procliu a l'acostament a Rússia i, per tant, aquesta unitat inicial, com més duri la guerra, com més duri els efectes de la guerra, econòmics, diplomàtics, d'aïllament, energètics, etc., com més durin, també més possibilitat d'aquesta divisió entre els europeus. I recordem que de la mateixa manera que les sancions s'han imposat de manera extraordinària i molt àmplia per unanimitat entre els estats membres de la Unió, treure aquestes sancions també requereix la unanimitat dels estats membres de la Unió. I, per tant, davant d'aquest fet, és molt probable que comencin a veure's esquerdes en la posició europea, el que, sumat a l'esgotament polític de la crisi amb Ucraïna, sumat a l'esgotament polític de l'arribada de refugiats i sumat a l'esgotament socioeconòmic en què estem endinsats d'ençà de la pandèmia i que tot just ens intentàvem començar a recuperar i els efectes d'aquestes sancions que es notin sobre les nostres economies doncs també generarà una major inestabilitat europea, poden portar en aquest escenari també, per altra banda, diguem-ho, molt volgut pel Kremlin, és a dir, que ens comencem a fer enrere en les nostres pròpies polítiques. I, per tant, aquestes dues tendències conviuen. La tendència de la unitat i del moment extraordinari per a Europa que ha suposat la resposta a la crisi d'Ucraïna o a la guerra d'Ucraïna, per altra banda, aquesta possibilitat de divisió interna. I avui, Hongria ja ha començat a posar sobre la taula algun dels elements de divisió que poden estar presents en el futur. Hongria ja ha dit avui que no acceptarà sancions que tinguin a veure amb la limitació de les importacions del gas rus a països com Hongria. Tampoc acceptarà, evidentment, la zona d'exclusió aèria que s'ha vingut discutint i que no és factible, diguem, pel que això significa, d'entrar en confrontació directa amb Rússia, no ho acceptarà de cap manera. Per tant, ja comencem a veure en el si dels europeus, en el si dels aliats, una possibilitat de fractura en la posició compartida. Sobretot perquè les estructures de la política exterior europea, les institucions de la política exterior europea, les institucions de l'OTAN segueixen subjectes als seus mètodes de funcionament anteriors. És a dir, hem fet un gran pas endavant amb les mesures aprovades, però
la unanimitat continua regint i, per tant, la divisió entre els països pot continuar sent important també en un futur immediat. Per altra banda, sí que hem de destacar que Europa, i abans d'entrar en l'últim element, que és el de l'ordre internacional, per no allargar-me massa més, Europa realment ha pres una consciència de la importància de la geopolítica i, per tant, si pensem de cara al futur del projecte europeu aquests elements de l'Europa geopolítica, inclús l'activació possible de la clàusula de defensa compartida del 42.7 del Tractat de la Unió Europea, la voluntat de Finlàndia i Suècia d'apropar-se en aquest tipus de mecanismes de defensa europea, doncs tot això fa reviure la lògica de l'Europa geopolítica. Però no oblidem en un moment en què la transició europea de la sortida de la crisi del coronavirus és encara molt dèbil, molt embrionària i s'està tot just posant en marxa. I finalment, un element de context de l'ordre internacional, de l'ordre global que ens deixa entreveure la guerra d'Ucraïna. I és la constatació, probablement, que es tracta de la primera guerra en què s'ajunta, per primera vegada, una voluntat molt clara de revisió de l'ordre internacional creat després de la Segona Guerra Mundial i que ha anat lligat necessàriament a un predomini d'Occident d'aquest ordre internacional. Estem en un moment en què hi ha unes motivacions per la guerra que són molt contràries o absolutament dissonants amb aquest ordre internacional, és a dir, recordem que precisament si es creen les Nacions Unides és en primera instància per limitar l'ús de la força en l'àmbit internacional i la guerra en l'àmbit internacional, i només hi ha dos motius, en principi, que permeten l'ús de la força en l'àmbit internacional: legítima defensa o mandat exprés del Consell de Seguretat de Nacions Unides. Aquests dos elements, amb la invasió de Rússia a Ucraïna, són absolutament denostats. És a dir, hi ha una tornada per part del Kremlin a una concepció de l'ordre internacional previ a la Segona Guerra Mundial, en què l'ús de la força es legitima per la invasió territorial de tercers estats. I, per tant, és un moment en què aquests fonaments de l'ordre internacional són clarament posats en dubte o tergiversats o utilitzats per noves potències, de la manera més forta per Rússia i amb una voluntat d'apropar a Xina en aquesta concepció renovada de l'ordre internacional. Xina, que és molt reticent a sumar-se, a condemnar, però tampoc a donar la benvinguda en aquesta agressió russa, perquè Xina precisament entén que en la preservació de l'ordre, en la preservació de l'estabilitat, és allò que li ha donat el seu creixement. I, per tant, Xina també dubta molt a sumar-se al carro de la revisió de l'ordre que ara mateix està encapçalant Rússia. I això ens hauria de donar un motiu d'esperança, és a dir, en el sentit que no estem parlant d'un conflicte internacional entès com a, alguns ho han volgut posar sobre la taula, les democràcies occidentals contra l'autoritarisme de Xina i de Rússia. No, Xina i Rússia tenen una concepció de l'ordre molt diferent. Xina és molt reàcia el tipus de pràctiques que està utilitzant el Kremlin respecte a Ucraïna i, per tant, hem de tenir en compte que diguem, aquesta lectura tan esbiaixada, potser, del conflicte d'Ucraïna no respon ben bé a la realitat. El que sí que és cert, i insisteixo, és que és una guerra que es basa en la voluntat de revisió d'aquest ordre internacional. I aquí, i ho deixaré aquí, crec que és la paradoxa més important en la que ens estem trobant immersos durant aquest conflicte. És un conflicte que sorgeix en un moment en què l'ordre liberal internacional està posat en entredit per les noves potències, és a dir, o noves o les potències reforçades, diguem. Hi ha una consciència, presa de consciència, que Occident ja no pot determinar les regles del joc, sinó que són altres estats en el plànol internacional que tenen tant dret com a Occident a posar per davant els seus interessos i les seves voluntats de condicionar aquest ordre internacional. Però
en un moment en què les institucions, les normes i els valors encara estan fets d'acord en aquest ordre post-1945. I, en canvi, no tenim claredat sobre quins han de ser les normes, els valors i les institucions que regiran aquest nou ordre molt més multipolar i on altres potències tenen una preponderància molt major de la que han tingut fins ara. Doncs precisament en aquest moment d'impàs, en el moment en què les regles anteriors estan qüestionades però no tenim regles noves, és el moment en el què conflictes com el d'Ucraïna tenen la capacitat desestabilitzadora i la capacitat d'alterar les premisses de l'ordre internacional que tenen. I això ho hem vist amb Ucraïna, però ho podríem veure amb altres escenaris de conflicte en un futur més o menys proper. Per tant, aquest canvi d'ordre internacional va molt lligat també a la revisió de les normes, de les institucions, dels valors que han regit l'ordre global fins ara, perquè Occident ja no té la capacitat de determinar les regles del joc com la tenia fa uns anys. Jo crec que això la guerra d'Ucraïna ens ho demostra de manera clara i crec que ens haurà de preocupar de cara al futur ordre internacional que començarem a veure un cop la guerra d'Ucraïna acabi, esperem, més d'hora que tard. Molt bé, Pol, doncs moltíssimes gràcies per aquesta extensa i formidable presentació. Crec que ens has aclarit i ens has obert tots els àmbits de rellevància d'aquest conflicte. Tenim diverses preguntes, inclús tenim alguna que va dirigida a la Caixa d'Enginyers, que també intentarem respondre-la. I, a veure, primer començaríem per la part, diguéssim, més històrica. Què eren els acords, preguntaven aquí, què eren els acords de Minsk i s'han complert per les dues parts i quins aspectes no s'han complert per cada estat. Vols recollir-ne unes quantes? Jo, si vols, te'n fem un parell, d'acord? Després aquí hi ha un altre que ens parla de, a més del somni de construir la Gran Rússia, Putin no vol també recollir guanys materials, recursos i béns. No estarien davant d'un esquema clàssic de guerra on els invasors volen delmar els territoris conquerits o pura acció de robatori? Hi ha un altre que va amb això, és si la relació que pot trobar-se entre l'explotació d'Ucraïna que va fer Stalin i la que ara planteja potser fer Putin. Jo, si et sembla... Sí, a veure, respecte a aquesta última qüestió, és a dir, si estem davant d'una guerra per control material o estem davant d'una guerra ideològica, una guerra de la concepció del que ha de ser Rússia, o l'altra cara de la moneda, del que no ha de ser Ucraïna, que és un estat independent i sobirà. Això ens remet a quin és l'estat de Rússia ara mateix. És a dir, una economia dèbil, amb una creixent dependència pel que fa a la seva estructura econòmica de l'exportació d'uns béns molt particulars, i en particular els béns, els hidrocarburs, els energètics, amb una situació de la seva moneda molt debilitada, amb unes reserves del Banc Central que, com sabem, han estat objecte de les sancions, amb un aïllament de les finances internacionals, amb una desigualtat creixent en els últims temps, amb un nepotisme i amb un enriquiment d'unes elits i del Kremlin en particular extraordinària comparada amb la majoria dels ciutadans russos i amb un creixent, tot i que molt reprimit, queixa per part dels ciutadans russos de l'estat de la seva economia i de la seva societat. I davant d'aquests fets, que són molt materials tots ells, aquesta fugida endavant per part del Kremlin, que és la búsqueda de l'enemic exterior com a element legitimador del seu règim. I aquí és molt interessant la lectura que en fa Timothy Snyder de tot això. Ell diu, precisament per la incapacitat de reforma de l'estat rus, de la política russa i de l'economia i de la societat russa, el que voldria dir enfrontar-se a aquest sistema oligàrquic, el que voldria dir fer front a les desigualtats creixents, el que voldria dir diversificar i modernitzar l'economia, precisament per la incapacitat de pensar en clau de millora de Rússia,
Això explica la política expansionista, la política, diguem, de recerca d'un enemic exterior per motivar aquests dèficits interiors. I això, segons Timothy Snyder, és el que s'ha de posar sobre la taula per entendre el gir de la política exterior de Putin, que és molt diferent al Putin de la primera presidència del Putin dels últims temps, en el qual ha anat vestint ja el seu discurs entorn a dos elements fonamentals. Un, la inexistència d'aquests nous estats sobirans com és Ucrània, i tres, dos, els elements etnolingüístics a què feia referència anteriorment, i tres, el paper d'Occident com a diguem, destructor de la gran nació russa. I, per tant, aquesta confabulació d'elements discursius és el que ha portat a la bel·ligerància. Per tant, en bona mesura, estem parlant d'una tàctica discursiva que pot tenir poc a veure amb la realitat, però que en el fons acaba condicionant moltíssim les accions de política exterior. Racionalment, probablement, no és el que tingui més sentit pels guanys materials que se'n puguin desprendre, malgrat la voluntat de controlar Odessa, la voluntat de controlar l'accés al mar, la voluntat, és a dir, hi ha elements materials molt importants, però també és una concepció molt important de la política exterior russa basada en aquestes lògiques que deia anteriorment. I pel que fa als acords de Minsk, clar, els acords de Minsk, que no han estat complerts, en bona mesura es van gestar en un moment en el què es gestarien ara mateix uns nous acords de Minsk. És a dir, en aquell moment la part signatària ucraniana els signa amb gran debilitat i amb voluntat de posar fre a l'agressivitat i a la invasió russa de Crimea i a una creixent, diguem, ús de forces paramilitars del Donbass i d'inestabilització del país. Per tant, en aquell moment és en el que s'assignen els acords de Minsk. Un moment que Ucraïna entén que és de debilitat interna. I, per tant, que Ucraïna és la primera responsable de no haver fet cas a tots els elements que deien els acords de Minsk. I, per tant, Rússia ho utilitza com un pretext precisament per redoblar la seva ofensiva. Com que no s'han complert els acords de Minsk, ara em veig obligat a intervenir una altra vegada. Aquest és l'argument del Kremlin. Clar, el que ens podem preguntar és si aquests acords de Minsk eren realment o ajudaven, encaminaven a Ucraïna a recuperar la seva integritat territorial i la seva sobirania, i probablement no eren uns acords favorables. La qual cosa no vol dir que al revés, vol dir que Ucraïna és el primer que ha incomplert els acords, certament, també per la manera com es van gestar aquests acords. Hi ha també una altra pregunta que crec que es farà un parell que te les faré juntament. És respecte als interessos dels Estats Units i d'Europa, són coincidents. I Europa què tenim que guanyar i què podem perdre o què tenim a perdre. I l'altra és, però Xina no aplicarà el mateix a Taiwan, el que ha fet Putin amb Ucraïna. Que és possibilitat. Entrem en una dinàmica, podem entrar en una dinàmica d'aquest estil? A veure, respecte a aquesta última, Xina i Taiwan, les circumstàncies no són les mateixes. És a dir, la política d'una sola Xina significa que Taiwan és considerat part consubstancial d'aquesta sola Xina. I, per tant, Xina argumenta que la integritat territorial de Xina, la sobirania de Xina, la preservació de la seva sobirania i la no ingerència de potències exteriors a Xina passa pel reconeixement que Taiwan és part de Xina. I, per tant, per això explica per què Xina vol preservar l'ordre actual. Perquè en el reconeixement de la integritat territorial xina i el reconeixement de la sobirania xina sobre els seus territoris és l'element d'ordre que permet posar en un altre ordre de coses la situació a Ucraïna. Perquè a Ucraïna estem parlant d'un estat independent, sobirà, que una potència exterior envaeix. I, per tant, Xina té tot l'interès en no fer el paral·lel. Perquè si estiguéssim parlant del mateix cas, voldria dir que tot allò que Europa o els Estats Units estan defensant
pel cas d'Ucraïna, que és la seva integritat territorial, seria acceptar que Taiwan també té el dret a això. I per tant, Xina això és el que vol evitar de totes. I de fet, per això diem que la posició de Rússia és de contestació, de quebrantamiento, diguem, de l'ordre actual, mentre que Xina el vol preservar, per motius interns. I, per tant, hi ha una gran diferència. I moltes vegades es diu, bueno, aquest tipus de conflicte podria reproduir, el d'Ucraïna i Rússia, es podria reproduir a Taiwan i Xina, i que, clar, però aquí la gran pregunta és què farien els Estats Units, què faria Europa en cas de, diguem, d'annexació definitiva de Taiwan. I aquí jo crec que, evidentment, estaríem entrant en una lògica de confrontació internacional, que no ho he mencionat, però que, per altra banda, explica el motiu pel qual l'OTAN i els aliats no volen inserir-se en el conflicte d'Ucraïna directament. És a dir, la zona d'exclusió aèria, si ha estat sempre fora de l'equació, ha estat perquè significaria, bàsicament, derribar avions russos que volin en els cels ucranians, i per tant això ningú vol entrar en aquesta lògica de confrontació amb una potència nuclear. I per tant, en el cas de Xina i Taiwan també ens trobaríem en una lògica de lluita entre grans potències que ningú té interès en trobar-s'hi, i una inestabilitat sense precedents. I això em porta a Europa i Estats Units, les diferències i les similituds. Per una banda, hi ha unes similituds clares que són considerar el règim del Kremlin com el responsable principal de la invasió, anomenar i posar sobre de la taula la responsabilitat del Kremlin davant de l'agressió, sancionar sense precedents el Kremlin per les seves actituds i aïllar creixentment el Kremlin degut a la guerra a Ucraïna de l'escena internacional. Per tant, amb això coincideixen Europa i Estats Units. I, de fet, el nivell de complementarietat en la resposta i en la concepció de la crisi ha estat molt alt. Ara, l'exposició al conflicte d'Estats Units i d'Europa és molt diferent. Primer, per elements materials clars. Els Estats Units no depèn del gas rus. És molt fàcil per als Estats Units tallar l'aixeta de qualsevol dependència que tingui dels hidrocarburs russos, perquè és un component mínim del funcionament de la seva economia, mentre que això per a Europa no és possible. L'impacte en matèria de refugiats, evidentment, no té res a veure en el cas europeu com en el cas americà. L'impacte de les sancions econòmiques és també molt divergent pel que fa a Europa i pel que fa als Estats Units. I a llarg plaç per als Estats Units continua sent la focalització en Àsia, en Xina, com a principal rival de la seva hegemonia internacional. I per a Europa, molt probablement, davant d'aquesta Rússia que s'està construint en els últims anys, però que ara es posa sobre la taula de manera molt clara, el seu principal espai d'inestabilitat continuarà venint donat per la seva frontera amb Rússia, o per la seva connexió amb Rússia. Per tant, en el llarg plaç i en les conseqüències immediates de la guerra, l'afectació a Europa i als Estats Units són molt diferents. El que reforça dos missatges per mi. Un, la necessitat que la Unió Europea vagi madurant aquestes respostes que ha donat, efectivament, molt importants i que s'han de valorar, però que les faci permanents en el temps, per una banda, és a dir, que vagi creixent la seva ambició geopolítica i dotar-se de les eines necessàries per ser un actor geopolític, la seva autonomia estratègica, sobirania europea, diguem-li el nom que li vulguem donar, per una banda, i per l'altra, que les relacions amb l'OTAN passen per una lògica de complementarietat, no de rivalitat. És a dir, ningú està pensant en aquests moments en què Europa acabarà constituint el seu exèrcit independent del de l'OTAN. No, estem pensant en una clau de complementarietat i en una clau de cooperació entre l'OTAN i la Unió Europea. I per tant jo crec que aquestes dues línies, per una banda reforç de les responsabilitats europees i per l'altra complementarietat amb l'OTAN, és necessàriament allò que ha de ser l'estratègia compartida a llarg plaç entre Europa i Estats Units. Tenim moltes preguntes, però jo et diria que te'n faré un parell més per aprofitar la teva generositat en explicar-nos tot aquest context tan extraordinari.
Hi ha una que planteja una mica en aquest sentit, estem, sembla, davant d'un nou ordre internacional mundial, que deies que hi ha com unes regles que sembla que s'estan trencant. Quins serien els actors que consideres, o com considerem que s'estructura el món a partir d'aquesta situació? Perquè sembla que Rússia és un país que té 150 milions d'habitants tan sols, i un PIB que diuen que sembla que és el d'Espanya. Però clar, també té un Àrtic que gràcies al canvi climàtic ara té un quantitat de reserves enormes en l'Àrtic, i materials, pesca, etc. Llavors, clar, també Xina, que sembla, tu plantejaves com, pot ser un mediador, no li interessa el canvi, però també se'n pot aprofitar en un moment determinat, perquè Rússia sembla que, no sé, però tal com plantejaves al principi de la conferència, a Putin no li està sortint el que ell esperava. Capacitat de resistència en el temps, quina pot arribar a ser? Sembla que sí, però fins a cert punt hi ha hagut una situació inèdita que no havia passat mai, és que els bancs centrals han bloquejat les comptes del Banc Central rus. Per tant, totes les regles que tenien fora de Rússia no les té. És a dir, llavors, clar, aquest ordre... O sigui, potser Xina es pot aprofitar al final d'una possible debilitat de Rússia perquè aquest conflicte s'allarga i Rússia arriba un moment que potser té problemes interns per poder superar aquesta situació. Sí, és que aquest element que posa sobre la taula del llarg termini és fonamental. És a dir, Xina, evidentment, com més distrets estiguin els Estats Units en un escenari de confrontació que no és el de l'escenari de confrontació principal que porten dient des de fa temps Obama, Trump, Biden, que és l'escenari de la rivalitat amb Xina, millor. Perquè efectivament li deixa major espai d'influència en l'ordre internacional i de marcar les regles del joc, i d'aquí la lògica de que per primera vegada potser és un conflicte que necessitarà la mediació xinesa, i per altra banda li deixa continuar expandint la seva àrea d'influència en el seu veïnatge immediat, i tot això té molt a veure amb quin és el centre gravitacional del poder internacional a dia d'avui, si és a l'Indo-Pacífic o és a l'Atlàntic, i probablement estem virant cap a l'Indo-Pacífic des de fa temps. Per tant, Xina, tot allò que faci als Estats Units focalitzar l'atenció en l'Atlàntic o en l'espai tradicional de l'estabilitat i inestabilitat internacional, millor. Per tant, Xina és en bona mesura la principal beneficiada d'aquest conflicte a llarg termini. Però, a gran diferència de Rússia, beneficiada a llarg termini si no hi ha un trencament total de les regles del joc. Perquè si hi ha un trencament total de les regles del joc, també són les regles del joc que es trenquen que li han permès a Xina l'ascens. La incorporació en les diferents institucions internacionals, l'ús d'aquestes institucions internacionals pel seu propi poder nacional, i per tant, Xina és molt reàcia a trencar amb això, perquè si alguna cosa li ha permès treure milions de persones de la pobresa i a passar a ser un actor internacional de primer ordre, ha estat l'ús d'aquestes regles del joc. I aquí és on hi ha la diferència entre Rússia i Xina, tot i que en el llarg plaç entenguin que aquest debilitament d'Estats Units i debilitament de la capacitat europea és beneficiós per la seva concepció del nou ordre. Això em porta a la primera part de la pregunta, que és: estem realment davant d'un nou ordre internacional? Jo crec que bàsicament estem davant d'una confluència de tres factors fonamentals. Una inevitable i evident lògica de multipolaritat, és a dir, si mirem en poder de paritat de compra, Xina ja és més que els Estats Units, evidentment no en termes absoluts i evidentment no en termes de PIB per càpita, però sí en poder de paritat de compra, i per tant ja hi ha un ordre internacional diferent, que a més d'econòmic és creixentment també militar i de seguretat, i per tant es va gestant aquest ordre que ja no protagonitzen en tots els seus àmbits els Estats Units i Europa de manera primordial. Primer punt important del nou ordre. Segon punt important de l'ordre és la contestació normativa, allò que deia, és a dir, aquelles regles, valors, idees que havien estat protagonitzats per Occident són ja considerats obsolets per aquestes noves potències, o si més no, consideren aquestes noves potències que Occident n'ha abusat. Recordem Iraq, recordem Afganistan, Líbia, són exemples que moltes vegades
no només Xina i Rússia, sinó també la Índia, Turquia, posen a sobre de la taula com abusos de l'ordre per part d'Occident, i per tant aquesta presa de conscienciació que s'ha de canviar les regles del joc. I tercer element fonamental d'aquest nou ordre és un ordre que és, a diferència de la Guerra Freda de llavors, un ordre altament interconnectat i interdependent. És a dir, la pandèmia ens ho va demostrar, però les relacions entre Xina i Estats Units avui no tenen res a veure amb les relacions entre la Unió Soviètica i els Estats Units. És a dir, la Unió Soviètica i els Estats Units vivien d'esquena a esquena, cadascú amb la seva esfera d'influència, amb una concepció econòmica determinada, economia planificada versus economia de lliure mercat, amb una concepció ideològica diferent, democràcies versus lògica. Tot això vivia d'esquena a esquena, mentre que Xina i Estats Units a dia d'avui viuen absolutament interconnectades, a nivell comercial, a nivell tecnològic, a nivell humà i d'intercanvis d'estudiants, a nivell de tot tipus de... Per tant, aquestes lògiques d'interdependència i connectivitat entre les grans potències també condicionen l'ordre. Llavors, multipolaritat, contestació normativa, interdependències es conjuguen en un moment en el que hauríem de ser capaços de gestar un nou ordre internacional més inclusiu, més participatiu, més legítim, més eficaç, però que encara no estem en disposició de construir. Per tant, per mi la gran pregunta del moment en què vivim és com serà aquest nou ordre? Clar, ara mateix no ho sabem, no l'hem construït encara, vivim de l'anterior, però l'anterior està contestat. Bé, doncs aquí les crisis, no? El fet és que amb aquesta resposta que m'estàs fent m'estàs donant resposta a l'última pregunta que volia fer-te, si és que la vulnerabilitat global que té l'economia actualment global, i que això es posa de manifest ara pels aliments, pel tema del gas, petroli, etc., si no és si no hem de ja donar un pas a un altre canvi de paradigma de model econòmic. I aquí és on han sortit discursos, sobretot en el marc europeu, arran de la pandèmia, de l'autonomia estratègica i de les estratègies d'apropar els béns indispensables cap a Europa i, per tant, no dependre tant de les cadenes globals de valor, que és un exemple perfecte de la contradicció en què viu l'ordre internacional actual. En el moment en què vam veure que la pandèmia necessitàvem mascaretes i vacunes i també paracetamols i ibuprofenos, diguem, vam considerar que part de la resposta havia de passar per apropar aquests béns a Europa i, per tant, fer un exercici de dotació dels elements fonamentals de la nostra autonomia. Però això també va per l'energia, va per molts elements altres. Confrontats, i encara hi estem, a l'evidència que res ha canviat, que les cadenes globals de valor continuen funcionant, que les mascaretes continuen venint de Xina, que la dependència del gas de Rússia continua sent evident, o d'Algèria, és igual, o d'on sigui, o del Qatar, o dels Emirats, o d'on sigui. Per tant, hem creat una lògica de que potser ens hauríem, sense arribar a l'autarquia, sí que ens hauríem de dotar de més recursos propis, però estem immersos en una lògica de comerç global i en una lògica de globalització que és molt difícil de frenar. Doncs aquesta és una gran paradoxa que ens hem trobat amb la pandèmia i que ens estem trobant ara amb la dependència del gas rus. I, per tant, construir aquesta Europa més autònoma o aquesta Europa més capaç de valer-se per si mateixa significa, en bona mesura, repensar les regles de les relacions internacionals. És molt complex, evidentment. Sí, no, totalment d'acord. Aquesta guerra és el segon avís claríssim que tenim a la societat de que la globalització no ens està portant allà on no ens està fent feliços. I no ho hem dit, però un reforç molt fort d'allò que creiem que ja no tornaria mai més, que era l'Estat i que era el poder públic i eren això. Això s'ha reforçat també. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Pol, moltíssimes gràcies. La veritat és que ens has il·lustrat d'una forma extraordinària. Espero que a tots vostès els hagi interessat aquesta sessió. No hem pogut donar resposta a totes les preguntes que ens han formulat, perquè tampoc podem abusar tant d'en Pol, a què li reitero l'agraïment i també, si em permeten, la felicitació per l'extraordinària conferència que ens ha regalat. Molt bé. Per tant, gràcies, Pol, i moltes gràcies a tots vostès, i els emplaçarem en els propers dies amb una altra sessió dels temes que, segurament, aquests temes que estem parlant avui
doncs anirem trobant-li altres cantonades per poder anar parlant sobre aquestes qüestions que ens permetin al final entendre una mica què ens està passant i quina és la millor manera que tenim de reaccionar davant d'aquestes situacions. Per tant, moltes gràcies i fins aviat. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé.